Com fem un discurs oral eficaç? Com dissenyem el suport visual? Pel que fa al suport visual d'una presentació oral, veurem en aquest vídeo què és i per a què serveix, com s'estructura, com es redacta i com es dissenya. Què és i per a què serveix? El suport visual és una ajuda per a una presentació oral, n'és un complement. Per tant, l'has de concebre com un mitjà que serveix per millorar la comprensió del discurs per part del públic, per aclarir idees, per sintetitzar els punts clau, per posar exemples, per posar èmfasi o focalitzar l'atenció en algun aspecte, per explicitar l'estructura del discurs, per afegir impacte, en definitiva, per complementar la informació. El protagonista de la presentació oral ets tu com a orador, no el suport visual. El públic ha d'escoltar-te i no pas llegir o mirar constantment el que hi ha en el suport. Perquè, si tot fos el suport visual, ja no caldria l'orador, oi? Els suports visuals més habituals són els suports informàtics, però també poden ser objectes, pòsters, fulls, que pots mostrar al públic. En aquest vídeo ens centrarem en els suports informàtics. Els programes per elaborar-los solen estar estructurats en fitxes o pantalles, anomenades diapositives, que contenen informació gràfica, és a dir, textos, imatges, dibuixos, gràfics, o fins i tot informació audiovisual, com ara sons, vídeos, animacions, i es visualitzen en un ordre determinat. Com s'estructura? El suport visual segueix, evidentment, l'estructura prevista per a la presentació oral. Dosifica la informació. El suport no ha de contenir tot el que dius. El públic ha de poder entendre la diapositiva en 3 segons. Utilitza una diapositiva per a cada tema. Vegem-ne un exemple. A la portada hi sol haver el títol, el nom i els cognoms de l'estudiant i del tutor o tutora i la institució acadèmica, normalment a través d'un logo. En l'índex no utilitzis més de 2 nivells. Pensa en un índex senzill. En la introducció hi pots presentar o justificar la recerca o explicar l'interès del tema. A la diapositiva següent s'hi solen incloure els objectius, les hipòtesis o les preguntes de recerca. Els objectius cal formular-los en infinitiu. Reserva una diapositiva per a l'estat de la qüestió i una altra per al marc teòric. Pots explicar la metodologia gràficament. Als apartats d'anàlisi de resultats i discussió, potser hi hauràs de dedicar 2 diapositives o més. Reserva una diapositiva per a les conclusions i una altra per a les línies de treball futur. En contextos acadèmics, es projecta al final la mateixa diapositiva de la portada. No hi afegeixis moltes gràcies, només dona-les verbalment. Pel que fa al temps, dedica entre 1 minut i 1 minut i mig a cada diapositiva. Com a màxim, 2 minuts. Com es redacta? Hi ha diversos aspectes que has de tenir en compte a l'hora de redactar les diapositives del suport visual. Escriu un títol breu i descriptiu a cada diapositiva. Evita els títols genèrics, com ara gràfic, perquè són poc informatius. El llenguatge ha de ser adequat al públic al qual et dirigeixes. Utilitza un llenguatge planer i evita el vocabulari complicat si no és estrictament necessari. A vegades, pots afegir una imatge al costat d'un terme complicat per ajudar a entendre'l. Evita les diapositives carregades d'informació. Col·loca-hi només un text concís i entenedor. Si parteixes d'un treball escrit, no en copiïs fragments literals. Resumeix i reformula. Segueix la regla del 6. Només 6 paraules per línia. Només 6 línies de text. Utilitza oracions curtes i simples, de només de 2 o 3 línies, i d'estructura subjecte, verb i objecte. Evita els punts finals. Evita els connectors, perquè ja ho expliques verbalment. Prioritza els substantius i redueix els verbs. Per exemple, en una llista, sigues sistemàtic amb la categoria gramatical dels elements inicials i intenta que siguin noms. Assegura la correcció i la qualitat lingüística de tot el text. Un error causa molt mala impressió, per tant, revisa el lèxic, l'ortografia i la gramàtica a consciència. D'acord amb Christoph Harrer, quan parlem del disseny de la diapositiva,
No hem de pensar en la decoració, sinó en la comunicació. Com es dissenya? Ara parlarem sobre aspectes rellevants que cal tenir en compte per al disseny de les diapositives del suport visual, perquè siguin homogènies. Recorda que a partir del patró de diapositives pots aplicar automàticament aquests aspectes a tot el suport visual, per aconseguir unitat d'estil. No saturis les diapositives de colors. Crea una paleta de colors harmònics i utilitza sempre els mateixos. Intenta que siguin com a màxim 3 colors diferents. Escull un fons discret, poc carregat i sense imatges. Utilitza un fons clar amb el text fosc perquè és més fàcil de llegir. Utilitza el mateix tipus de lletra en totes les diapositives. Les fonts de pal sec, com ara Arial, Calibri o Verdana, es llegeixen millor en pantalla que no les fonts amb serifa, com ara Times New Roman. Pel que fa a la mida de la lletra de les diapositives, cal assegurar que el públic les pugui llegir des de qualsevol punt de l'espai on es trobi. Mantingues sempre la mateixa mida per a cada ítem, títols, subtítols, cos, etc. Pel que fa a l'interlineat, procura que la informació no estigui ni massa junta ni massa separada. El text ha de respirar. Els elements relacionats han d'estar més connectats. Si has d'incloure moltes llistes a les diapositives, intenta ser creatiu. Pots buscar motius gràfics per presentar els conceptes i així no semblaran llistes. Per focalitzar l'atenció del públic, mostra els ítems d'una llista d'un en un o posa d'un color més clar tots els ítems menys el que tractes en cada moment. Si vols ressaltar una paraula o un fragment de text, utilitza sempre el mateix recurs gràfic, la negreta o un color diferent. Limita la majúscula a les convencions i el subratllat als enllaços. No ho ressaltis tot. Si tot està destacat, res no destaca. La informació visual i sonora pot ajudar a comprendre el teu discurs. Per això, és bo que n'incloguis en el suport, sempre que sigui rellevant. Insereix només una imatge o un gràfic per diapositiva. Massa imatges poden atabalar el públic, distreure'l o confondre'l. Si has de combinar text i imatge, procura col·locar el text en un espai visible. Els gràfics han de ser clars i senzills, no enrevessats, perquè el públic els pugui captar amb un cop d'ull. Recorda d'incloure discretament la font dels gràfics. Utilitza les animacions només per remarcar informació. Si són sobreres, maregen. Evita també les transicions entre diapositives, perquè només distreuen. Com a resum, tingues en compte que el suport visual ha de ser clar i sintètic. Posa un títol a cada diapositiva. Utilitza un llenguatge planer. Inclou-hi poca informació. S'ha de poder entendre en 3 segons. Treu text i afegeix-hi imatges il·lustratives. Busca l'harmonia en els colors i en el tipus i la mida de la lletra. El suport visual és una ajuda per a la presentació oral. No substitueix el discurs, sinó que l'acompanya i l'aclareix.